Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Inversió de polaritats. Més, menys, menys, més. La inversió de polaritats afecta 6 pronoms febles, per davant i per darrere, només quan van combinats en la posició més allunyada del verb. Quan diem que hi ha una inversió de polaritats és que afecta les columnes primera i quarta entre si, que s'inverteixen. Els pronoms febles s'enuncien en forma bàsica, que és la que apareix al diccionari. MTs són formes de la primera columna i MTC són formes de la quarta columna. Si s'hi aplica una inversió de polaritat, el que estem dient és que els pronoms de la quarta columna passen a la primera columna mantenint la forma de la quarta columna. I el mateix passa a la forma bàsica dels pronoms el, els i en. En primera columna tenen aquesta forma i passen a la quarta columna mantenint aquesta forma. Quant a la quarta columna, sense combinar els pronoms febles, haurien de tindre la forma lo, los, ne, amb guionet, evidentment, perquè en la quarta columna sempre els pronoms febles tenen un guionet independentment de si estan entre el verb i pronom feble o entre pronoms febles entre si quan van combinats, quan hi ha dos. I entrem al terreny del vocabulari, riquesa lèxica, riquesa espiritual. Volia dir riquesa expressiva. Coincidència amb l'èuscar i amb altres idiomes. Ningú no fa això. En èuscar és inork ez du hori egiten. En romanès és nimeni nu face asta. Nimeni nu face asta. I en italià és nessuno non face questo. Nessuno non face questo. Girar full és passar pàgina. Ideal per a quan volem canviar de vida o volem senzillament canviar de capítol en un llibre, i per canviar de capítol de llengua a l'abast també gira un full. Quan es volen vendre un producte de manera especialment agressiva, solen dir-te això et canviarà la vida, et canviarà la vida. Paga, paga, paga. Encara no t'hi has decidit? Paga. I et bombardegen amb correus electrònics o telefonades o tocs a la porta. I això és tot per avui.